xics i xiques. Estem en el nostre programa de ràdio. Xics i xiques, de què us aneu a disfressar en Halloween? Jo aún no ho sé. Jo em disfressaré de gat negre. Jo encara no ho sé. Com us va en el començament del curs? A mi molt bé, la veritat. A mi m'ha anat bé. ¿No deberían de comenzar el programa? Comencem. I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Com esteu, xiquetes i xiquetes de l'Ausiàs? Avui els alumnes de tercer B venim a donar-vos les últimes notícies de l'escola, per tal que no us perdeu una. Notícies! Sabeu que els xiquets i xiquetes de tercer ja hem començat la piscina? Ens ho estem passant d'allò més bé i com que encara fa caloreta venim fresquets a l'escola. També venim a recordar-vos que hem començat les patrulles verdes. Tirem les deixades al contenidor pertinent, perquè cal ajudar a que el nostre pati estiga ben net. Haveu vist aquesta setmana 2 policies nacionals? No han vingut a emportar-se a ningú, són Jazabel i Eva, que venen a fer-nos unes xerrades sobre l'ús de les noves tecnologies i un ús responsable, així que no patiu que no venen a emportar-se a ningú. Sabeu que aquesta setmana hem fet una activitat molt guai per tal de reivindicar el dret a les diferències entre les persones, que tots som diferents i ens hem de respectar. Va estar molt interessant. Per últim, i no menys important, sabeu que hi ha un concurs de Halloween de barrets de material reciclat? Lieu a les vostres famílies per tal que l'escola estiga ben terrorífica i podem vindre disfressats i disfressades. Quines ganes! Notícies! Esta la ràdio Smart, la meua ràdio, la que més m'agrada. Esta la ràdio Smart, la teua ràdio, la que més t'agrada. Esta la ràdio Smart. I aquí estem, altra vegada més, a la secció de cançons històriques. Comencem! Sinfonia de les 4 estacions de Vivaldi, una cançó inspirada per a captar la bellesa de les estacions. A continuació, Serà perquè t'hi amo, d'una parella molt famosa que representa el seu amor.
yo canto será porque te amo y siento el viento que pasa por... Devuélveme a mi chica, una cançó de l'any 1985 per la banda Hombres G. Estoy llorando en mi habitación. Todo se nubla a mi alrededor. Ella se fue con un niño pijo. Tiene un Ford Fiesta blanco y un jersey amarillo. Por el parque les vio pasar. I ara anem Every Breath You Take, del grup Police, lançat en 1983, és una cançó històrica dels anys 80. Continuem amb Golden, una de les cançons més escoltades en Spotify i mundialment coneguda de la pel·lícula K-pop Demon Hunters, que ha arribat a rècords històrics sent una cançó d'una pel·lícula animada. I was a ghost, I was alone. 두어진 길 속에 Given the throne, I didn't know how to believe. I per últim, a qui li importa? Va ser anunciat en l'any 1986. Es va convertir en un himne de la llibertat d'Alaska. I ja ha acabat la nostra secció de cançons històriques. Gràcies. Adeu! No tengo dueño. Yo sé que me critican, me consta que me odian. La envidia les corroe, mi vida les agobia. ¿Por qué será? Yo no tengo la culpa. Mi circunstancia les insulta. Mi destino es el que yo decido, el que yo elijo para mí. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Hola, soc Ari. Hola, soc Brenda. Hola, soc Bruce. Hola, soc Aaron. Són la classe de tercer C. Són la classe de tercer C i avui anem a fer una entrevista a Maria i a Raül, mestres de segon. Entrevista a Maria. Quin és el teu nom complet? Hola, bon dia. Soc Maria Aracil Aliaga. On has nascut? He nascut en un poble d'Alacant que es diu Petrer. Quin és el teu menjar favorit? El meu menjar favorit és l'arròs al forn. Tens mascotes en casa? Ara mateixa no. Quina és la teua pel·lícula favorita? El diari de Noa.
Tens alguna somni per complir? Tinc molts, però sobretot viatjar a llocs molt llunyans. Ara et faré unes quantes preguntes sobre la teua feina. Vale. Com és que vas decidir ser mestra? Des de xicoteta ho tenia ben clar, perquè sempre jugaven les meues nines a que jo era la mestra i eren les meues alumnes. I sempre vaig saber que volia ser mestra. Per què has triat l'Ausiàs? Perquè fa 3 cursos ja vaig estar així de mestra i vaig estar molt a gust i he volgut tornar. Tens pensat quedar-te molts anys en esta escola? Sí que m'agradaria. Quina és la teua classe? La meva classe és segona i m'agrada molt. Se ho passem molt bé. Pots contar-nos alguna història divertida de t'hagi passat en algun col·le o amb algun alumne? Pues m'han passat moltes, però una és veritat que als meus alumnes li va fer molta gràcia perquè per a fer una activitat me vaig disfressar de pirata i no me vaig donar compte que encara anava disfressada i me'n vaig anar a una altra classe i els alumnes quan me'n van veure no entenien res. I clar, tots reint-se. I jo no sabia per què, perquè no me'n recordava que duia les coses de pirata. Gràcies, Maria. A vosaltres. Entrevista a Raül. Quin és el teu nom complet? Hola, bon dia. Soc Raül Barratxina. On has nascut? He nascut en un poble molt prop d'ací que es diu Rafelbunyol. T'agrada els animals? Sí que m'agraden, encara que no en tinc cap en casa, perquè visc en un pis i en un pis no vull ni gossos ni gats, que donen molta feina també. Quina assignatura del col·le t'agrada més quan eres xicotet? Quan era xicotet m'agradava molt el coneixement del medi, perquè m'agradava molt saber sobre els planetes i sobre les plantes. Tens algun son per complir? Somnis per complir, en tenim tots molts. A mi m'agrada molt viatjar i quan puc intento viatjar a llocs que encara no he anat o visitar museus i conèixer obres xules d'artistes famosos. Això m'agrada molt. Sempre has volgut ser mestre? En principi jo vaig estudiar una altra cosa, però després vas decidir que m'agradava lo de ser mestre. Ja ho pensava abans i sí, després em vaig posar en això i estic molt content. En quina escola has estat? L'any passat vaig estar en el meu poble, en Rafelbunyol, i l'anterior en Almàssera, que són pobles que estan passant Sagunt una miqueta més cap allà. Quina és la teua classe? T'agrada? Sí, la meva classe segon C és en línia en castellà i m'agrada molt. Tenim xiquets de totes les parts del món. Per què has vingut a aquesta escola? Un poc per sort, perquè jo vaig demanar i quan me va tocar vaig estar molt content perquè estava a prop de casa i quan vos vaig conèixer encara estic més content perquè m'agrada molt el col·le. Per acabar, anem amb una bateria de preguntes amb respostes ràpides. Raül, piscina o platja? La platja. Maria, gat o gos? Gos. Raül, estiu o hivern? L'estiu. Maria, enviar WhatsApp o cridar? Cridar. Raül, la millor escola de Sagunt?
A Ausiàs Marc, està clar. Maria, ciutat o camp? Ciutat. Raúl, fruita o verdures? Les dues coses. Jo sóc molt de verd. M'agrada molt menjar fruita i verdura. Maria, pizza o hamburgueses? Hamburguesa. Raúl, peix o pollastre? Pollastre, vinga. Maria, el Pare Noel o els Reis Mags? Els Reis Mags. Raúl, me ha hecho un pajaret que sabes cantar ópera. ¿No puedes cantar un cacho? És veritat que cante, que vaig fer el conservatori, però ja fa molt de temps que no cante. Bueno, cante en un cor i, bueno, pues, és que no m'ha preparat res per a cantar, no? Però... Un altre dia vos cante, ¿vale? Venga, ahora. Por favor. Venga. És que no és fàcil cantar així improvisadament, però bueno, un dia ja m'escoltareu cantar, que en el pasillo sempre cante, en el corredor. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Hi, I'm Valeria from 6E. Hi, I'm Eva and I'm for class 6C. Hi, I'm Anastasia and I'm from class 6C. Hi, my name is Mia and I'm from class 6C. Hi, I'm Valeria from 6E and boo! Hello everybody and well, including witches, zombies and ghosts that come to the school on the spooky season called Halloween. And welcome to the radio of the School of Ages March. Us estareu preguntant que per què parlem en valencià, però aquest any anem a intentar parlar en idiomes diferents. We are going to host a Halloween dance, also we are organizing a Scary Hats competition. But it has to be handmade at home and it has to be done and brought to school on 31st of October in the morning, first class, and there's going to be a prize too. It's going to be a very spooky competition. Si voleu més informació, mireu en la web Família o en la web del col·legi. So, don't be scared and scare others on the Scary Hats competition. See you guys! Bye bye, dear ghosts! Boo! Aren't you scared? Well, that's just fine. Say it once, say it twice. Take a chance and roll the dice. Ride with the moon in the dead of night. Everybody scream! Everybody scream! I am the clown with the tearaway face. Here in a flash. Hola, benvinguts i benvingudes, molt bon dia, molt bona vesprada, molt bona nit, segons a l'hora que ens escoltes. Estem a la ràdio Ausiàs Marc i anem a començar amb una secció nova que es tracta d'un debat que ha sorgit de les inquietuds de l'alumnat i que, com estem en este mes d'octubre, pues, podríem dir que està d'actualitat. El debat és molt simple: Halloween o Tots Sants? Què ens agrada més, la festivitat de Halloween o la festivitat de Tots Sants? Tenim alumnat que pensa d'una manera i alumnat que pensa d'altra diferent. Així que anem amb ells, anem a presentar-los i comencem de seguida. Tenim amb nosaltres a Paola. Hola. Tenim a Emiliano. Hola. Tenim a Sara. Hola. Tenim a Casey. Hola. Tenim a Sier. Hola, bon dia.
tenim a Joseph. Hola. I per últim tenim a Cíntia. Hola. Bé, la primera pregunta és prou clara per a l'equip que està a favor de Halloween. Pregunte el següent. Què és el que més vos agrada de Halloween? Les disfresses, els dolços, les històries de por... Vinga. Jo crec que Halloween és millor perquè ens disfressem amb els teus amics i amigues, fem una festa ese dia, veiem pel·lícules de terror, fem qui vulga galetes de Halloween, ballem, riem... Però jo respecte les opinions dels que li agraden Tots Sants, però jo sé que està tradicional així en Espanya, però a mi ja me pareix ja molt avorrit i Halloween ja me pareix ja més divertit abans que Tots els Sants. Molt bé, Sara, molt ben explicat. Emiliano, tu què penses? ¿Halloween es més divertit que Tots Sants? Para mí me gusta mucho porque te puedes disfrazar con tus amigos, puedes ir a pedir dulces, puedes asustar a personas y ver películas de terror. O sigui, que eres partidari de Halloween, no? Sí. Vale. Paola, tu què penses? En la meva opinió, jo crec que Halloween és millor perquè te ho passes molt bé amb els teus amics i amigues quan vas a pedir dolços. Vale. ¿Y Casey? Pues a mí yo prefiero Halloween porque decoras tu casa, te puedes disfrazar con tus amigos y amigas. También, pues, si quieres, un pasillo del terror. Ah, molt bé. Vale, anem a conèixer ara les opinions de Tots Sants. Per exemple, Cíntia, tu què penses? Tu estàs a favor de Tots Sants? Jo prefiero Tots Sants perquè no anem a l'escola. Vale, bon argument. Joseph, Asier, què penseu vosaltres? Yo prefiero Todos los Santos porque es una tradición de España y hay que cuidar las tradiciones del país. Molt bé, molt bé. A mi és que Halloween ja me pareix molt a menut, així que ja crec que n'hi ha que festejar el dia dels Sants i pues per això estic en el banc dels Sants. Vale. Per a l'equip que defensa Tots Sants, penseu que és important recordar als nostres éssers volguts que ja no estan entre nosaltres? A mí me parece que sí, porque es algo importante. ¿Por qué es importante? Porque son personas que queremos en la vida y que siempre estuvieron con nosotros. En el dia de Tots Sants, per exemple, quins costums teniu vosaltres? Asier, teniu costum en la família de quedar per a dinar o juntar-se? Sí, jo crec que sí, perquè és una tradició molt espanyola i n'hi ha que cuidar-la. Molt bé. Vale, preguntes ara per a comparar. I ara heu de reflexionar, improvisar, val? I argumentar el que opineu, el que penseu. Es poden celebrar les dues festes sense llevar-li importància l'una a l'altra? Què penseu? Sara, tu què dius? Jo crec que... Són compatibles? Sí, jo crec que sí, perquè les dos, aunque jo estic a favor de Halloween, però el dia de Tots Sants me pareix un poquet avorrit, però un poquet a la vegada me pareix bonic i una tradició d'aquí d'Espanya, i jo crec que la tradició de Tots els Sants no perdre esa tradició. Estàs a favor de que no es perga, no? A pesar de que se celebre Halloween. I Halloween tampoc se perdega. Que puguen conviure les dues festivitats. Molt bé. Que siguen convivent. Molt bé. Què podem aprendre, Paola, de cada celebració? Tu què diries? O Casey o Emiliano, me té igual, si teniu alguna... Què se pot aprendre de cada celebració? De Halloween, què se pot aprendre?
A convivir con els teus amics. Vale, a tindre relacions amb els amics. I què més? Casey, tu què diries? Pues... A veure, en el col·le és una gran oportunitat per aprendre vocabulari en anglès, no? Conocer a más alumnos, a más gente. Molt bé. En el col·le també ajuda a conèixer a més gent perquè fem activitats més grupals, més de centre. Vale. Quins valors per a l'equip de Tots Sants? Quins valors penseu que són els més importants de la festivitat de Tots Sants? Quins valors, quines ensenyances? ¿Qué penseu? ¿Joseph? Yo creo que nos enseña que no tenemos que olvidar a nuestros seres queridos. Molt bé. I això és un valor que hem de portar per bandera, veritat? Sí. Val. I ara ja la última, per acabar. Si poguéreu canviar alguna cosa d'alguna festa, de les dues, de Halloween o de Tots Sants, què seria? A veure, qui comença, va? Una cosa que volguéreu canviar. Pues a mi això d'esta festa no m'agrada i jo el canviaria. O afegiria una cosa, no sé. Què penseu? A veure, jo crec que en Halloween, igual que tots els anys, i no hi ha escola perquè en Halloween tenim que anar a l'escola. O sigui, jo afegiria no anar el dia de Halloween a l'escola. Molt bé pensat, Sara, molt bé. Què més? Què diríeu vosaltres? A mi també me pareix correcte lo de Sara perquè preferís que el dia de Halloween no siga lectiu. Bé. I Tots Sants? Que siga lectiu o no? Jo crec que tampoc perquè... 2 dies ahí seguits, no? Sí, de festa. Molt bé. Molt bé. Doncs no res, hem pogut veure com Halloween ens aporta diversió, creativitat, mentre que Tots Sants ens convida a recordar amb amor a les persones i familiars que ja no estan entre nosaltres, i pensem que les dues celebracions poden conviure si aprenem el que ens ensenya cadascuna d'elles. Així que moltes gràcies per escoltar este debat. Esperem que us hagi agradat i també esperem que reflexioneu sobre els pròxims que farem. Moltes gràcies. De res. Soy famoso, mamá. Espereu que us hagi agradat aquest debat. Adeu. Adeu. Hasta el pròxim mes. Esta la ràdio si és Marc, la meua ràdio, la que més m'agrada. Esta la ràdio si és Marc, la teua ràdio, la que més t'agrada. Esta la ràdio si és Marc. La luz y el sudor en la frente, un grito que puedo sentir en la piel. Hoy noto el suelo diferente, hoy noto que piso más fuerte que ayer. Ahora oigo mi nombre flotando en el cielo. Son tantas las voces que siento que quiero quedarme otro rato en esta sensación de estar en silencio a pasar a la acción. Ya noto el latido de mi corazón. Bon dia a tots i totes. Benvinguts i benvingudes a la nostra ràdio escolar del CEIP Ausiàs Marc de Sagunt. Avui tenim amb nosaltres una convidada molt especial, Lídia. Ella està en formació de ser mestra i ha fet les seues pràctiques amb la nostra mestra de pedagogia terapèutica, Carmen. Hola, Lídia. Gràcies per vindre al nostre programa. Hola, xiques. Em fa molta il·lusió tindre així amb nosaltres. Sabem que durant aquest temps has compartit moltes estones amb l'equip de suport a la inclusió i amb alguns de nosaltres companys i companyes. Volem dir que també tenim així a Carmen, que és la que ha volgut estar acompanyant a Lídia en aquesta entrevista. Hola, Carmen, com estàs? Hola, bon dia. Molt bé. Gràcies per convidar-me. Lídia, com ha sigut per a tu l'experiència de fer les pràctiques al nostre col·le?
Bé, pues les pràctiques han sigut molt enriquidores perquè he pogut aprendre tant dels mestres que m'han estat acompanyant com de l'alumnat, així que agraïsc tot el que han fet per mi. I parlant d'això, què és el que més t'ha agradat de treballar amb la mestra Carmen i amb l'alumnat del CEPAU Marc? Bé, pues, crec que no me podria haver tocat millor mestra. He après molt d'ella i de la forma en la que té de tratar els xiquets amb les necessitats i la seva paciència per a fer que tots els xiquets puguen aprendre poquet a poquet. Així que molt contenta. Ens agradaria saber també com has decidit estudiar per a dedicar-te a l'educació. Sempre havies tingut clar que volies ser mestra? Sí, des de xicoteta, la veritat és que sempre he tingut clar que volia ser mestra i no tenia ningú dubte que és el que volia fer de major, així que de mestra i ja veurem. Esta pregunta és per a Carmen. Carmen, com ha sigut tindre a Lídia al centre i la seva aportació a l'equip de suport a la inclusió? Ha sigut una experiència molt bonica. La veritat és que tindre persones en pràctiques que vinguin a fer tot el que... Persones que venen en ganes de treballar, d'aprendre, de que li demanes qualsevol cosa i estan disposades a fer-ho. L'ha vist això, la paciència també que ha tingut en els xiquets quan treballava en ells. Ha sigut molt bonic i ens deixarà això, la seva sonrisa, la seva energia, les seues ganes de treballar. Ens quedem en aquest record i ja li hem dit que pot vindre sempre que vulgui perquè persones com ella sempre tenen les portes obertes. A més, sabem que no sols t'agrada ensenyar, sinó que també eres una gran esportista. T'agrada molt el futbol i actualment jugues a futbol sala, on tens uns registres golejadors impressionants. Com vas començar en el món del futbol i el futbol sala? Pues bé, el futbol 11, en aquest moment era 8, vaig començar-lo molt xicoteta, quan tenia 6 anys, i fins als 14 vaig estar així en un equip d'ací del Port i després ja vaig anar-me a un altre equip, però el futbol sala vaig començar fa poquet, fa 3 anys, enguany és el tercer, i encara estic adaptant-me. I ja que tens tanta experiència jugant, quin diries que és el secret per a marcar tants gols? És difícil, però sobretot crec que més que el secret és el treball col·lectiu que fa tot l'equip, ja no perquè marque jo, sinó per totes anar a una i fer que una persona de referent, per així dir-ho, fer-la que marque tants gols. Ara venen les nostres dues preguntes clàssiques que fem sempre als nostres convidats. La primera és, què li diries al teu jo que va començar a estudiar fa uns anys? Li diria moltes coses, però sobretot crec que li diria que no pararà de treballar com està fent fins ara, que ho està fent molt bé i que, ser mestra és una carrera difícil perquè, la carrera en si està bé, però el que ve darrere és el que no t'expliquen, així que és una carrera de fondo i que n'hi ha que currar. I la segona pregunta més clàssica és, com és un dia perfecte en la teua vida? Per a mi, que és cada bon dia, que faig caloret, i m'agrada anar a passejar per la muntanya, prendre alguna cosa i sobretot menjar una bona paella en amics i en la família. Així que jo crec que aquest seria el meu dia. Pues moltíssimes gràcies, Lídia, per compartir una estona amb nosaltres a la ràdio del col·le. Ha sigut un plaer tindre't ací. I a tu, Carme, per ser tan amable sempre. Lídia, esperem que continues aprenent molt i que aconseguiste tot el que te proposes tant com a mestra com en el futbol. Fins a la pròxima. Adeu. Adeu. Aunque mucha gente se queja, seguimos jugando y ganando, cumpliendo los sueños que un día dijeron que sería imposible llegar a lograr, saliendo en la tele por llenar estadios, viendo sonreír a mamá y a papá. Y ya no me muevo de aquí,
si me quedo cerca de ti, y que yo no lo llamaría suerte, que todo el mundo hable de mí. Y no existe camino si lo... Hola, soy Ainhoa. Hola, soy Aleix. Hola, soy Néstor. Hola, soy Ota. Hola, soy Jeremy. Hola, soy Fabiana y son de la clase de tercer A. En el colegio, un alumno le dice a la maestra: ¿tú me regañarías por algo que no he hecho? Y la maestra le dice: no. Y entonces el alumno le dice: no he hecho la tarea. ¿Por qué los gatos son tan buenos jugando a videojuegos? Porque tienen 7 vidas. ¿Qué hace una persona con salsa de tomate en la oreja? Escuchando salsa. Mamá, en la escuela me llaman africano. Porque mi hijo, porque esto es África. ¿Qué le dice un perro a otro perro? Que ha encontrado 1 millón de euros. ¡Wow! ¿Qué le dice una roca a otra roca? ¿Por qué eres tan dura? Hi, I'm Anastasia and I'm from class 6C. Hi, my name is Mia and I'm from class 6C. Y vamos a parlar. Bueno, madre. Pues estareu preguntant per què estem parlant en anglès. I jo soc... Again? Okay, let's do it again. Continuem amb Devuélveme a mi chica, una cançó de l'any 1885 per la banda Hombres G. Una canció de l'any 1900. Sí, me equivoco. Devuélveme a mi chica, una cançó de l'any 1800... Uy, con lo de 800, 900, es que estamos... Uf. Devuélveme a mi chica, una cançó de l'any 1800... No pasa nada. No es tan difícil. Más falsas, por favor. Por favor. Más falsas repetitivas. Es que estem estudiant el segle XIX. Ja s'ha acabat este mes i hem començat molt bé. És veritat. ¿Qué vais a hacer en Halloween, Estefania y Samuel? Yo me voy a disfrazar de vampiro. I jo em vaig a disfressar d'inflable, de dinosaure o de tauró, o si no, de Gru Hada. I tu, Alana? Jo de payaso. M'agrada. Moltes gràcies per escoltar-nos a tots i totes. Recordeu que ens podeu escoltar en YouTube i iVoox. I també en la web. Adeu. Adeu. Now I'm shining like I'm born to be. We dreaming hard, we came so far, now I believe. We're going up, it's our moment. You know together we're glowing. Gonna be golden. Up with our voices. Don't wanna get just so on it. Gonna be golden. I'm done hiding, now I'm shining like I'm born to be. Our time, no fears, no lies, that's who we're born to be. Waited so long to break these walls down, to wake up and feel like me. Put these patterns all in the past now, and finally live like the girl they all see. No more hiding, I'll be shining like I'm born